Són imatges d'un dels dies més esplèndids de les darreres setmanes, concretament això a Formentera, a Escopinà, i podem veure aquest dia ben radiant del sol, ha lluit a les totes, a les bandes exposades al vent de ponent, com veus, teníem aquesta mà una miqueta moguda, i per cert, avui les temperatures mínimes més baixes s'han donat en el cas d'Eivissa, a Sant Joan de Labritja ha arribat a tocar els 4 graus, per tant, un bon fred, però hem vist avui vespre, sí que es veurà que pujaran una miqueta aquestes temperatures mínimes en aquest sector. I viatjam ara cap a Mallorca, una altra banda on hem gaudit d'un cel ben radiant. Sí que és vera que mitjans de matí s'han passejat alguns nigulets, en el cas de la Serra Tramuntana, però com veus són imatges de Valldemossa, del salt de Vistamà, que encara drena aigua d'aquestes plogudes de novembre, i avui en general ha estat un dia ben envejable a totes les illes. I en vista de demà sí que tindrem una sèrie de canvis a la vista que ara tot d'una comentarem, però ja vos dic que el dia que hem tingut avui no tindrà res a veure amb el que tindrem demà. Molt bon vespre, ja veus, han tingut un dissabte ben envejable, però ja hem de començar a parlar d'aquests canvis a la vista que tenim en vista demà. De fet, la línia de front que vos comentava avui migdia ja ha passat damunt de les illes i a hores d'ara s'està produint aquest canvi de masses d'aire, i amb aquesta passada de línia de front el que durà associat serà tres elements clau en vista demà, que el primer serà la davallada del termòmetre, el cel estarà molt més carregat, trobarem un ambient una miqueta més carregat, sobretot a Mallorca i també a Menorca, i algunes precipitacions que es podien escapar, tot d'una veurem, però sobretot, i el principal protagonista, serà el vent de component nord-oest. Tot d'una comentarem, però farà una bona ventada en vista demà. De moment volem repassar el dia d'avui, que ha estat un dia molt agradable, molt plàcid, i les temperatures avui han pujat, com esperàvem, i ja veus, les diferències de les temperatures màximes d'ahir respecte avui han pujat en torn 3 a 5 graus, i com veus, a Eivissa han pujat entre els 3 graus, a Capdepera també diferències entre 4 graus, a Muro també 4 graus, Son Cervera, ja veus, hem arribat als 19 graus, hem estat una miqueta per arribar als 20 graus, finalment no ho han fet, però a totes les illes avui sí que hem superat de ple aquests 15 graus, però ja anunciant que en vistes de demà sí que la temperatura màxima davallarà, i sobretot amb aquest vent de component nord-oest, la sensació tèrmica i adjuntament a l'ambient més tapat farà que haguem de tornar a treure la jaqueta de vent de veres un altre cop. Repassant de moment també les imatges que ens heu fet arribar al correu electrònic, i parlen d'aquest dia fantàstic des de la Tudosa, ambient molt plàcid, molt blau a tots els punts de les illes avui realment, i aquestes fotografies pertanyen avui cap vespre des de Menorca, un cel molt estirat, molt plàcid, des de la Dragonera també veiem aquesta mà una miqueta moguda, i des d'Espuig de les Vinyes mirant cap al massís d'Espuig Major amb el gorg blau ben ple, dona gust veure-lo així, i els torrents que encara corren, aquest torrent és el de Llinars, a Pollença, i també la Mola Plenícia. Realment avui era un dia que convidava a fer qualsevol tipus d'activitat, ja sigui muntanya o platja o bé passejar pel carrer, des de Solla els darrers rajos de sol, mirant cap al Penyal de Migdia i la Serra de Sonta Torrella, i la posta de sol d'avui ha estat idíl·lica, una posta molt nítida, molt bona visibilitat la que teníem avui, i amb aquesta arribada d'aquest front venien associats aquests núvols prims que en combinació amb aquest sol s'han enllumenat i han tingut aquest cel molt acolorit, i ja diu el refrany que en cel rogenc pluja o vent, i en aquest cas vendrà com l'anell al dit, perquè en vista de demà sí que el que predominarà serà aquest vent que ja anem pronosticant les darreres jornades. Acabarem el repàs des de la Torre de les Ànimes, a Banyalbufar. I ara comprovam la situació a través de les imatges del satèl·lit Metasat, i podem veure ben definit aquesta línia de front. Aquests colors vermellosos responen a coloracions, a una massa d'aire molt més freda, i veus que ja a poc aquesta línia ben marcada són núvols de poca entitat, no deixen precipitació, és una línia de front molt desgastada, però sí que darrere ella aquesta activitat postfrontal és la que donarà una miqueta de joc en vista a demà amb aquesta ventada, sobretot, i precipitacions que ja dèiem no seran gran cosa, però tornarem a veure ploure ara tot d'una vora. I pel mar isobàric el que podem comprovar és bàsicament aquest passadís ben marcat de component nord-oest que és produït degut a la posició d'aquest anticicló a l'Atlàntic i també aquesta borrasca, i juntament amb aquest passadís es despenja aquesta massa d'aire freda que en vista dilluns encara seguiria en nosaltres i el vent de component nord també, però en vista dimarts pareix que serà un dia
una miqueta molt més tranquil. S'arribarà aquesta massa d'aire una miqueta més temperada, però el vent encara seguirà en altres i giraria clarament de component sud-oest. Pel moment de bevura el que ens espera en vista a demà, i és un canvi total el que fa el dia d'avui, perquè avui hem tingut un dia molt radiant, però en el cas de Menorca sí que és vera que tindrem un ambient molt carregat. Les precipitacions es produirien preferentment a partir de mitjans de matí i fins al capvespre. Ja vos dic, no seran grans ruixades, seran fenòmens molt locals, no esperen grans registres, però hi cau la possibilitat de que plogui i les temperatures baixen, les màximes, les mínimes. Avui vespre sí que pugen una miqueta i, sobretot, atenció a aquest vent de mestral que bufarà amb força, generant àrees de forta maror en aquesta illa. Pel que fa al cas de Mallorca, doncs bé, poden trobar una situació una miqueta semblant, sobretot al nord, ambient molt carregat, s'anirà carregant durant la jornada. De fet, pensant que demà diumenge, no sé si recordeu, el diumenge anterior, varen tenir un dia també amb vent de mestral i ambient carregat i algunes precipitacions, doncs bé, demà pareix que voldrà seguir la mateixa tendència. Precipitacions que, ja vos dic, no seran gran cosa, es produiran a partir sobretot del capvespre, i les temperatures que també davallen les màximes i pugen les mínimes avui vespre, sobretot a les zones costaneres. La cota de neu a partir de 1.000 metres podríem veure qualque flòvia en el cas del Puig Major i de Massanella, però seria de manera anecdòtica, ja que amb el vent de mestral és un vent molt sec i precipitacions n'esperam ben poca. Pel que fa en el cas de les Pitiuses, pareix que serà el sector de les Illes on l'ambient es trobarà una miqueta molt més tranquil, el dematí bastantes estones de sol amb alguns intervals de núvols que tindrem, però en vista el cap vespre sí que es voldria carregar una miqueta l'ambient i fins i tot se podria escapar alguna brusca en el cas de d'Eivissa. El vent, com veus, en aquest sector bufarà en certa intensitat, aquest mestral, cops que poden superar els 70 km per hora. També en el cas de Mallorca ho pot fer superant aquestes ratxes de 80 km per hora i aquestes àrees de forta maror arreu d'aquesta illa. I pel que fa el dilluns, l'inici d'aquest pont, doncs bé, pareix que serà un dia, pel que fa al cel, sense grans núvols d'entitat. En aquest sentit, tindrem un cel ben destapat arreu, continuarà aquest vent de component nord-oest que bufarà amb força, perdrà una miqueta de força en el cas de les Pitiuses, però seguirà bufant amb intensitat en el cas del nord de Mallorca i sobretot en el cas de Menorca, giraria en el cas de tramuntana i faria que la mà anigués encara una miqueta més moguda, poguent generar aquestes àrees de maregàs en aquest sector, temperatures sense gaires canvis. I pel que fa a la resta del pont, doncs bé, dimarts pareix que serà un altre dia que serà digne de disfrutar, perquè pujaria una miqueta el termòmetre i amb alguns núvols alts, alguns núvols decoratius, però molt més sol que no núvols de lloc que tindrem en vista de demà. I en el cas de dimecres, pareix que darreres hores de dimecres ens voldria entrar una nova cua de front. No seria molt activa, però tornaria a fer davallar el termòmetre i tenir un ambient una miqueta més carregat, amb algunes precipitacions que es podrien donar en el cas de Mallorca i de Menorca. I dijous, a tres quarts del mateix, ambient bastant carregat, però les precipitacions ja serien de forma anecdòtica i pensam que es produirien en el cas de Menorca. I d'allà veus, en vista demà, aquest canvi de temps, amb aquesta davallada del termòmetre, algunes precipitacions i, sobretot, precaució en aquest vent. Si demà teniu trempat alguna activitat, des d'aquí recomanam molta precaució en aquest sentit quan tenim aquesta casta de situacions. Nosaltres de moment ho deixem aquí, que passeu molt bona nit.